Bon dia a tots, amics i amigues. Estem ací amb un altre informatius de Telecrist. Bon dia. Notícies Coll. Els xiquets i xiquetes infantil han celebrat el dia 6 de novembre la festa de la castanyera. Cantaren cançons i menjaren fruites de la tardor. Necessitem jaquetes, el sol calmava els bons. Adéu, adéu, estimem tornem, voleu estar amb la Enguany, el fons recaudat per al Mercader Solidari serà per a la ONG de Semilla para el Cambio i el seu projecte Varanasi. Un equip de Telecrist ha entrevistat a la responsable per ampliar la nostra informació. Buenos días, estamos aquí para hacer una entrevista a Eliane para saber más cosas sobre la ONG que vamos a ayudar con el Mercadillo Solidario. ¿Para qué ONG trabajas? Semilla para el Cambio. Es una ONG que trabaja en India, en la ciudad de Varanasi. ¿Cuál es el objetivo de Semilla para el Cambio? El objetivo es dar esa organización a los niños que viven en los slums, que son sitios que recogen basura reciclada para vender. ¿Dónde trabajáis? Semilla para el Cambio, en India, Varanasi. ¿Cómo trabajáis? Trabajamos con voluntarios allí en India, fomentamos, los profesores son de India, trabajamos con una escuela privada, una escuela de semilla, un centro de semilla, y allí tenemos niños, habrá más o menos 200 niños de estos slums. No sé si he respondido la pregunta. ¿Quién va a fundar Semilla para el Cambio? Quien fundó fue María Botellón, que es una galega. En 2010 fundó Semilla para el Cambio. Fue allí a India visitar con un viaje después del curso de un máster y vio cómo era la situación allí en India. Se quedó avalada con los niños que no tenían estudio y decidió quedar allí y fundar la ONG. ¿A qué dedicaréis los dineros recaudados? Hemos hecho un proyecto que es por un invierno más cálido. Vamos a comprar ropa de diario para estos niños. Porque Semilla para el Cambio da un uniforme para que vayan al cole por la parte de la mañana, pero la ropa de diario para estar por la tarde no lo tiene para el invierno. Allí el invierno es un poco más cálido que aquí, pero sí que hace frío y ellos no tienen ropa. La ropa está muy precaria, es ropa que encuentran en la basura o que son de sus hermanos. Entonces queremos con el dinero que recaude en el mercadillo comprar ropa de invierno para estos niños. Muchas gracias, ya que acabamos nuestra entrevista. Gràcies a vosaltres. Gràcies per ajudar-nos. En tot el col·legi s'està treballant la realitat d'aquest poble. Veiem, com a exemple, el gran treball que estan fent els alumnes de tercera. Estan treballant el projecte de solidaritat d'aquest any. Enguany celebrem el 13è Mercader Solidari al centre. De què tracta aquest projecte? El projecte que estem fent és per ajudar a Varanasi, situada al nord de l'Índia. La ONG Semillas para el Cambio està fent un projecte que es diu Per un hivern més càlid. Volem comprar-los roba i menjar. Tenen un riu que es diu riu Ganges, que naix a les muntanyes de l'Himàlaia i mesura 2.500 quilòmetres. És la ciutat més antiga del món i és la ciutat dels temples. Té més de 2.000 temples.
i també es diu Benarés. Està molt poblada. Dins del vostre treball heu trobat quines són les necessitats fonamentals d'aquell poble? Hi ha molta pobresa i també n'hi ha que viuen en xaboles i viuen en muntanyes de fem i també tenen el riu Ganges que està molt contaminat, que per ahir passen morts i se llaven els dents, se dutxen i a vegades venen molts turistes i passa per ahí algun mort i a vegades els xiquets agarren fem i ho venen per 1 o 2 cèntims. I viuen en molta contaminació i moltes persones i no tenen... Marta i Jaime, informant per a Telecrist. Dues professores d'infantil, Isabel i Maria Montal, han guanyat un premi a l'excel·lència i innovació educativa. Des d'ací la nostra enhorabona. Hola, bon dia. Estem així amb Isabel i Maria, que han guanyat el Premi a l'excel·lència i la innovació educativa. ¿En qué consiste el proyecto Colorín Colorado, esta audionovela no se ha acabado? És una adaptació de les tertúlies dialògiques adequades per a l'educació infantil. Es diverteixen els xiquets amb aquestes activitats? Els agrada fer-lo? Sí, els agrada molt perquè no sols treballem el conte del format tradicional, sinó també treballem la PDI, en la tablet, en els contes rotllos, contes fil, i la finalitat d'aquest treball és que parlen entre ells i s'ho conten els seus amics també. Creieu que aquest projecte beneficia l'aprenentatge dels xiquets? Sí, pensem que beneficia moltíssim l'aprenentatge dels xiquets i xiquetes, perquè sobretot fomenta l'hàbit lector, a més d'altres aspectes, moltíssims aspectes com la comprensió lectora, millora del vocabulari, etc. Però a més també té en compte el treball de valors, el respecte per les opinions dels altres, la solidaritat, etc. Bueno, així s'acaba el nostre reportatge. Gràcies i adeu. Els alumnes de la jardineria de la Garrigosa han començat un nou projecte al nostre col·le. Venen tots els dijous a arreglar les plantes i l'hort. Hem parlat amb la professora responsable perquè ens ampliï la informació. Aquests xiquets són de formació professional bàsica. L'objectiu és que els alumnes, quan acaben la formació professional bàsica, tinguin un títol d'auxiliar de jardineria. No. A veure, la idea és que parlarem en l'Ajuntament de Mediana per poder treballar i ajudar en el manteniment dels jardins, perquè és una assignatura que tenen els alumnes. Volíem, i des de l'Ajuntament, la regidora ens deia que estaria bé anar a les escoles de Mediana per col·laborar. Ens donà aquesta possibilitat, la parlàvem i ens va agradar. El problema és que l'escola del Mediterrani no té pràcticament un lloc d'ajardinament. Per això aquesta escola no. I sí estem venint a ser. A veure, els camps que troben, es troben bonicos, perquè moltes voltes en jardineria el més bonico no és fer-li una forma a un arbre, sinó deixar que l'arbre pugui créixer com ells, per a que així puguem trobar quina és la seva forma, el gran que pot arribar a ser. Jo els trobo bonicos, únicament hem d'arreglar algunes coses perquè no siguin perillós, sobretot per als xiquets. Moltes gràcies a vosaltres. Esports. El 20 de novembre es va celebrar un campionat de golf a Follos. Participaren col·legis Follos, Mediana, Museros i el Puig. Un equip de Telecrist ha entrevistat al creador d'aquest esport, Juanjo Bendicho.
Bon dia, estem així Bon dia. amb Juanjo Bendicho. Com se va ocurrir això del còmbol? Se me va ocórrer perquè jo soc professor d'educació física i buscava una activitat, un esport d'equip que trencara en els esports tradicionals, que fora molt més igualitari, molt cooperatiu, mixte, on pogueren participar xics i xiques junts, és a dir, buscar un esport d'equip molt divertit i molt dinàmic, però que tinguera uns valors més educatius. Quina diferència hi ha entre el còmbol i altres esports? Per exemple, el futbol? Fonamentalment, dues. La primera és que és un esport al primer toc, amb el qual és totalment cooperatiu. En el futbol, en el bàsquet i en altres esports, un xiquet o una xiqueta que és molt hàbil pot agafar el baló i fer tota la jugada ell sol. Això en el còlbol no passa, perquè al només tindre un toc, obligatòriament ha de cooperar amb els demés. I aquesta cooperació fa que tots els membres de l'equip siguin igual d'importants. I després, que és un esport mixte. El futbol, el bàsquet, l'handbol, són tots esports en els quals juguen els xiquets per una banda i les xiquetes per una altra. Hi ha competicions masculines i femenines, en el còlbol no. El còlbol és un esport originari i reglamentàriament mixt i xics i xiques, homes i dones, juguen junts. I com penses que és saludable el còlbol per als xiquets? Bé, evidentment, qualsevol activitat física que se faci regular i de forma moderada és bona. Fer esport té beneficis a nivell físic, a nivell fisiològic i després també a nivell afectiu, de relació, de relacionar-se amb altres persones, de compartir coses, de divertir-se, l'aspecte pròpiament lúdic, és a dir, l'esport té una infinitat de beneficis per a la persona. Moltes gràcies. A tu. El dia 25 de novembre, amb motiu Dia Internacional contra la Violència de Gènere, va tindre lloc al Conservatori un recital dramatitzat i una situació performance. Un equip de Telecrist ha assistit a l'acte i ha entrevistat la regidora d'Educació, Igualtat i Joventut. Bona vesprada. Estem ací per a entrevistar a Susana Marín, regidora d'Educació, d'Igualtat i Joventut, sobre el maltractament de les dones. Quin propòsit té aquest acte? Gràcies per vindre i per estar així presents avui des del vostre col·le i en aquesta activitat. Nosaltres plantegem el dia 25 de novembre com una activitat, és el Dia Internacional de la reivindicació per a l'eliminació de la violència de gènere, o la violència masclista. Aleshores, aquest acte avui és un motiu de reivindicació per tal de fomentar la sensibilització de la societat, en aquest cas dels melianers i melianeres, xiques, xiquetes, homes i dones, respecte de la situació de violència masclista que n'hi ha en la societat. Aleshores, és un acte reivindicatiu fonamentalment. Quina solució veieu per a parar el maltractament de les dones? Bueno, si tingueren una solució soles, haurien canviat el món. Aleshores, la nostra proposta és fer una aposta decidida per a una sèrie de polítiques que s'instrumenten mitjançant accions i que puguen abordar els diferents vessants de lo que seria la violència masclista o la violència de gènere. La situació de sensibilització, aquest acte és un d'aquest tipus de contingut, el vostre presència sí, el vostre traslladament d'aquesta informació també ho és. La prevenció, és a dir, treball decidit en persones de diferents col·lectius, en xiquets i xiquetes, a través de la coeducació, en adolescents, en persones adultes, etc. I en general en tots els col·lectius o persones que puguen millorar la situació dels homes i dones, incorporant la vessant de la masculinitat també, com una participació del 50% de la millora en aquest tipus de polítiques. És a dir, no sols treballar des de la vessant de la discriminació positiva de les dones, sinó incorporant el procés de treball en homes i dones de forma equitativa, com un procés de construcció educativa. Considera vostè que la publicitat actualment té un caràcter sexista?
Bueno, si així tinguérem els anuncis de colònies o els anuncis de les joguines, podríem veure com en l'actualitat la situació dels rols d'homes i dones continua basant-se en estereotips i en prejudicis, que són elements de l'imaginari col·lectiu que van passant des dels més menuts o des de les persones més menudes a la gent major. Aleshores, sí, efectivament, el tema de la publicitat és un mitjà molt potent per a promoure coses molt positives, però també per a fer la tasca contrària. Aleshores, tal volta, el que tindríem és que apostar per aquest tipus d'intervenció, per promoure accions publicitàries, coeducatives, respectuoses, igualitàries, etc. Moltes gràcies per respondre les nostres preguntes. De res a vosaltres per haver vingut. Espero veure-vos més per ací. Gràcies. De res. En novembre, a les 7 de la vesprada, es va inaugurar l'exposició Meliana Antiga. És una exposició de fotografies seguides pels veïns de la localitat. Un equip de Telecrist s'ha desplaçat per donar-nos a conèixer aquesta. Bon dia, així estem en Capilla, que ens va a contar coses de la Meliana Antiga. Bon dia. Quin és l'objectiu d'aquest projecte? Pues el fi del projecte és recuperar tota la fotografia, tot el document gràfic que hi ha de Meliana Antiga i que no es perda, i que servisca per crear un arxiu així a l'Ajuntament de Meliana i al fons de l'IMC i que us servisca a vosaltres per consultar qualsevol treball que tingueu que fer i poder treballar bé. De què ha sigut la idea? La idea fa 2 anys, quasi 2 anys, que se me va ocórrer en el Facebook penjar unes quantes fotografies antigues que tenia jo per casa i donar-li títol a una pàgina de Meliana Antiga. I les fotos d'on són? Pues conforme han anat sumant-se de membres al grup, han anat aportant fotos i és el que han creat. Moltes gràcies. Hasta així la nostra entrevista. Gràcies. Bon dia, ara estem amb la tècnica de cultura Pilar, perquè ens amplia la informació. Quantes fotos s'han recaptat per a l'exposició? Doncs mira, per a l'exposició s'han recaptat 360 fotos, que són les que estan exposades avui. Però nosaltres tenim un arxiu municipal, perquè fa molts anys que anem fent aquest treball d'elaboració i de recopilació de fotografies antigues de més de 2.000, que a més seran quasi 2.500. A tu. Rubén Cuevas. Pablo Cuevas. Informant per a Telecrist. El dia 27 de novembre, a l'Institut Municipal de Cultura es va celebrar l'exposició Mans a l'obra, del taller de persones amb discapacitat. Un equip de Telecrist ha anat per veure el seu treball i ampliar la informació. Bona vesprada, estem amb Marta Valero, regidora de Servicis Socials i Majors. En què consisteix aquest projecte? Aquest projecte ja és la 9ª edició i són les activitats que fan des del taller de jardineria tots els xiquets que fan durant tot el curs, pinten aquests quadres i després es exposen en el dia del discapacitat. Creus que ajudarà als discapacitats? Sí, perquè a ells els alegra molt veure les seues obres d'art exposades en una sala d'exposicions. A més, també tenen en el Politècnic també tenen una exposició feta que la tenen ara vigent. Aquests quadres es venen? Sí, la gent que vol comprar els quadres poden adquirir-los per un mòdic preu i si la gent li agrada, perfectament se'l poden endur a casa.
Moltes gràcies i fins la pròxima. A vosaltres. Internacionals. El dia 13 de novembre a París s'ha produït un terrible atemptat. Us deixem amb el nostre expert en assumptes internacionals per ampliar aquesta informació. Bon dia. El món està terroritzat després de l'atac dels jihadistes contra París. L'Estat Islàmic, que s'ha atribuït l'onada d'atacs encadenats que va causar la mort d'almenys 129 persones en París, va optar per atacar un símbol d'Europa i dins de la ciutat zones que representen l'essència de París, a la qual van definir com a capital de l'abominació i de la perversió. Segons la Fiscalia de París, els terroristes que van assaltar la sala Bataclan van justificar la seva violència per la implicació francesa en la coalició en la guerra de Síria contra els jihadistes. Però polítics, historiadors i altres experts coincideixen que existeixen raons que van més enllà del purament militar, sinó també simbòliques. El propòsit de l'Estat Islàmic és crear un califat que abaste des d'Orient Pròxim fins a la península Ibèrica. El líder terrorista s'autoproclamà no califa de tots els musulmans, exigint obediència als musulmans de tot el món. Va triar el nom de guerra Abu Bakr el-Sadiq, el primer califa de l'Estat Islàmic. El president de França està buscant recolzaments a altres països, com ara Gran Bretanya i Estats Units, per poder fer una aliança per combatre militarment ISIS. Així acaba el meu reportatge de l'ISIS. Adeu i fins a la pròxima. El temps. Ara donarem pas a l'home del temps, perquè us informe de l'oratge que esperem al mes de desembre. Bon dia a tots i a totes. Estem ací per parlar-vos del temps de desembre. Començarem el mes amb temperatures compreses entre els 10 i els 19 graus i els cels buidats. A mesura que avança el mes, les temperatures baixaran fins a arribar als 14 graus en les últimes setmanes. En general, els cels es mantindran buidats, a excepció dels caps de setmana del 10 i del 26, que tindrem els cels nuvolosos. Feliç mes a tots i fins la pròxima. Adeu. Fins així les notícies del mes de novembre. Vos esperem prompte amb un altre Telecris. Adeu. Adeu.